Bona tarda, són les 7. Salutacions des del torn de tarda d'avui, dia 14 de novembre. Avui és dijous i segurament voldreu saber què passarà avui al torn de tarda. On anirem? Doncs us ho comencem a explicar. Passarem pel Berguedà, per la capital de Berga, on ha nascut la primera associació relacionada amb l'astronomia que es crea a la comarca. La descobrirem després. També acabarem amb música avui. Acabarem amb el cantautor Carlos Gómez, que actua a la Teneu Igualadí aquest vespre i podrem parlar amb ell abans d'aquest concert. Això serà a la segona meitat del programa, però anem a veure primer què és per on començarem en el programa d'avui. I el que farem és saludar en Quim. Primer anirem cap al Bages, perquè, Quim, avui ets en un celler que celebra un aniversari. Bona tarda. Exacte, Guillem, bona tarda. Som al celler Abadal d'Avinyó i, mira, vam guanyar aquest vi al 3.9 i ara fa 25 anys, una tardor de fa 25 anys, es va començar a comercialitzar aquest vi que va ser el vi insígnia d'aquest celler, en part també de la comarca del Bages, i per tant us explicarem els 25 anys del 3.9 i també doncs, us parlarem de la Déu Pla de Bages, que forma part de la cultura de la Catalunya Central. I mira, potser aquests estudiants de Vic, amb qui està el Guillem Ric, el Guillem Sánchez, doncs voldran saber de què va aquesta cultura vitivinícola, perquè Guillem, tu estàs amb uns estudiants Erasmus i no Erasmus de la Universitat de Vic. Bona tarda. Hola, Quim, bona tarda. Sí, de fet, avui explicarem l'experiència internacional d'alguns dels alumnes que venen fins aquí a la Universitat de Vic per cursar això, unes pràctiques, per fer un Erasmus o per fer uns estudis de grau. De fet, som en un dels laboratoris de fisioteràpia, un dels estudis més demandats per part d'estudiants, per exemple, que venen de França. Ho explicarem avui durant el torn de tarda. De fet, així comencem el programa d'avui dijous. Doncs començarem el programa d'avui parlant d'aquesta fita, d'aquests 25 anys, aquest primer quart de segle de la primera anyada d'aquest celler d'Avinyó, de l'Abadal 3.9. Quim, saludem en Quim de nou. Quim, ara sí que ja et veiem. Bona tarda de nou. Quin és el secret i quina és la principal característica d'aquest vi? Bona tarda, Guillem, de nou. Doncs mira, el secret està en el nom 3.9. És el nom on està ubicat la terra on creix aquesta varietat de vi, d'aquest vi que ens acompanya aquí al darrere. Ens acompanya també el Miqui, ell és enòleg d'aquí del celler Abadal. Molt bona tarda, Miqui. Bona tarda. Ho dèiem, aquesta terra calcària és el que defineix en gran part aquest vi que ara fa 25 anys. És així, estem d'aniversari, 25 anys de la primera anyada de l'Abadal 3.9, que va ser la 99, i sí, és un vi molt identitari de la zona on prové, d'aquest polígon 3 parcel·la 9, una terra calcària, amb pedra, on hi tenim un dels cabernets sauvignons més estimats de la nostra finca, amb molta pedra, arrel profunda, un vi que, malgrat les inclemències climàtiques que hem tingut en aquests darrers 25 anys, s'ha sabut adaptar molt bé a aquesta vinya i donar-nos les qualitats que tenim de vi. Això, tot i el canvi climàtic, que cada vegada fa menys fred i, per tant, potser aquest vi, no sé si acabarà mutant d'alguna manera al llarg dels anys. Muta. De fet, vam poder l'altre dia fer un acte on vam tastar 9 anyades diferents de les que hem tingut d'aquests 25 anys i, evidentment, doncs, hem tingut de tot. Hem tingut anys molt plujosos com el 2018, com el 2020, com el 2010, on són vins més frescos. Hem tingut anys molt càlids com aquesta onada de calor que hem viscut ara aquests darrers 3 últims anys. Però la vinya s'adapta i, si no, també nosaltres, la mà de l'home també ajuda a que es pugui adaptar. I també és veritat que nosaltres no som els mateixos de fa 25 anys i hem anat adaptant una mica la nostra viticultura, la nostra manera de fer, el nostre procés a nivell de celler per seguir gaudint de vins que siguin estructurats, que siguin golosos i a la vegada que no perdin la frescor. Miqui, ara ho comentàvem, aquest vi és com el vi insígnia del celler, no? Perquè és el primer gran vi que va fer el celler Abadal, però també defineix molt bé la Déu Pla de Bages. És així, és el primer vi que quan es recupera el Bages sempre ha estat terra de vins des de fa segles, però quan es recupera una mica la tradició vitícola i enològica al Bages al principi dels anys 80 i es promou doncs, per poder crear una denominació d'origen qualitativa, volíem fer les coses bé, des de Abadal volíem fer les coses bé, però no només valia en fer les coses bé i fer vins qualitatius, sinó vins que tinguessin identitat, que tinguessin ànima.
segurament el 3.9 desperta l'ànima no només amb Abadal, sinó amb altres viticultors i elaboradors de la zona, amb què les coses es podien fer bé, però no només bé, sinó que podien parlar del territori. No? Parlar del territori és parlar d'aquesta argila calcària, amb vins concentrats, a la vegada doncs, amb una climatologia que és prou freda. Això es cull normalment els cabernets cap al mes d'octubre, preserva molt bé l'acidesa, són vins frescos, amb tocs balsàmics. Parlem molt doncs, de l'herba aromàtica, d'aquesta herba que ve dels aromes que ens aporta el bosc, vinyes rodejades de bosc. Doncs el 3.9 això ho té i és compartit també amb tota la dominació d'origen. Mira, el que farem és... Avui no podem prendre vi, perquè encara no és hora que puguem prendre vi. El que sí que podem fer, Miqui, potser és que els serveixis i segons com que ens el descriguis una mica de veure què és el que... Que és el que sents. El meu nas, jo estic constipat, segurament no sentirà tot el que tu sentis, però a veure. Compartir i que en el moment en què vulgueu, doncs, us apropeu a Abadal i pugueu compartir-lo aquí a casa nostra. Vinga, va, què és el que, ara què estàs fent? Estàs olorant, eh? Ara, bueno, el primer que miraríem seria el color. És un color, és una capa concentrada, és un vi negre doncs, de concentració. Seria el que podríem dir un reserva. És un vi que passa 12 mesos amb una barrica i que fins que surt al mercat s'està mínim 24 mesos a l'ampolla. Llavors és d'un color concentrat. 24 mesos, és molt o és poc per un vi, això, pels que no hi entenem? És 24 mesos a l'ampolla fins que surt al mercat. És un vi que necessita el seu repòs, que necessita la seva guarda, i a part et diria que és un vi que quan el traiem al mercat està perfecte per poder consumir, però aquella gent que els hi agrada, ostres, doncs va, per què no guardar una ampolla i veure com evoluciona? És un vi que ho permet, i que permet llargues evolucions a l'ampolla. Dic, doncs, l'altre dia vam obrir una ampolla l'any 99 i que encara era fresca. Perfecte, vinga, va, olorem aquest vi. Què sents? Bueno, quan olorem aquí, quan et deia doncs, que sentim aquesta sensació del Bages, del bosc mediterrani, d'aquesta herba aromàtica, d'aquesta sensació mentolada, de timó, de romaní, barrejat amb matisos de fruita concentrada, de fruita negra concentrada, de cirera, de pruna... és un vi que és molt complex, que no només va amb un tipus d'aroma, sinó que pots anar jugant amb ell. I a veure, ara el Miquel prova. Si el tastéssim, doncs en boca sí que és un vi molt golós, amb molta frescor. Això per quins plats seria? Això per un plat de carn així més potent o com ho hauríem de fer? Actualment el 3.9 seria un vi ja prou estructura i prou volum com per poder doncs, maridar amb plats de carn, amb estofats, amb carn de caça... perquè no també amb uns embotits, amb pernil ibèric, amb formatges... plats que tinguin prou proteïna, prou greix, però també és un vi molt fresc que ajuda molt també a netejar boca i a compartir amb qualsevol altre àpat i sobretot, el que jo sempre dic, amb molt bona companyia. Perfecte, doncs mira, justament ara d'aquí a pocs dies tenim un sopar, els que fem el torn de tarda, per tant, Guillem, crec que ja ho has sentit, eh? Aquests formatges, aquests embotits, amb aquest vi, a veure si us en podem portar una ampolla per la setmana que ve que ens trobem tots per sopar. De fet, ens trobem al Bages, per tant, ho tenim molt bé, eh, Quim? Això ens ho notem tots, eh? Ja veuràs com no ho podem tastar. Fins demà, que vagi bé. Continuem. Al principi us explicàvem que coneixeríem estudiants internacionals de la Universitat de Vic. N'hi ha molts estrangers que fan estades de mobilitat, intercanvis, i el que tenim és en Guillem Sánchez. Entenem que, bona tarda, que no entrevistaràs l'esquelet que tens aquí darrere. No sé si està estudiant aquest esquelet o fa molt temps que està aquest estudiant. Aquest estudiant fa molts anys que ha vingut aquí, no sé si venia de fora o no, però no li podrem passar el micròfon. Per cert, Guillem Rico, també intentaré agafar alguna cosa per al sopar de la setmana que ve. No sé si hi trobarem alguna cosa aquí en aquesta sala de fisioteràpia de la UBIC-UCC, però intentarem, a veure si podem portar alguna cosa per al sopar de la setmana que ve. El que farem ara és parlar amb alguns dels estudiants internacionals d'aquí a la universitat. Vamos a cambiar la lengua. Juliet, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Va bien. ¿Va bien? Muy bien, sí, sí. ¿Qué estás estudiando tú? Estoy estudiando la fisioterapia en Vic y estoy en cuarto año. Por lo tanto, esta aula te es familiar, ¿no? Sí, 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 muy familiar. Pasamos muchos tiempos aquí. ¿Qué hacéis aquí en esta aula? Mayormente muchas prácticas que puede ser como vamos a hacer como escuela de la espalda, pero también más terapia manual donde vamos a descubrir nuestro cuerpo y aprender mucho sobre ello. ¿Cómo está siendo la experiencia internacional aquí en la Universidad de Vic? Muy buena, aprendimos muchas cosas, hay muchos instrumentos que están a nuestra disposición.
la UIC está muy avanzada, muy moderna y nos propone tipos de tratamiento modernos, así que es muy interesante y claro, se ha pasado muy bien y tener una lengua que sabemos hablar con, y podemos hacerlo con más libertad es muy, muy apreciable. Y Romana, ¿qué tal? Buenas tardes. Hola, ¿qué tal? Muy bien. ¿Cómo está siendo la experiencia aquí en Vic, en tu caso? Muy bien, todos me dieron una bienvenida fantástica, me siento muy cómoda y paso todo el día en el cole porque hago un estudio el grado de magisterio con una especialización en inglés y español, así todo el día. Muy caótico con los niños, obviamente, pero me caen muy bien y me siento muy bien. Y me contabas antes que no es la primera vez que sales de tu país, de Austria, para formarte como profesora en este caso, ¿no? Exacto. Hice un semestre de Erasmus en Inglaterra, también estaba en los Estados Unidos, en California y también en España, en Bilbao. ¿Y qué has aprendido de catalán, Romana? Me contabas antes una expresión, ¿qué es lo que sabes decir? Bueno, mi palabra favorita que los estudiantes también usan mucho es mich-mich. Mich-mich. Doncs, Romana, gràcies. Gràcies a ti. Tenim altres estudiants també que venen aquí a la universitat, que en aquest cas estan de programa Erasmus. Bernardo, què tal? Buenas tardes. Buenas tardes. En tu caso, ¿cómo está siendo la experiencia que estás estudiando aquí en Vic o que estás complementando de tus estudios? Sí, bueno, en Brasil yo estudio Relaciones Económicas Internacionales y aquí estudio Business y Comunicación. Y tenías claro ya venir aquí a España, ¿verdad? Sí, sí. Aquí España para mí es como que una continuación de los estudios que ya estudiaba como que desde niño en Brasil. Estudiaba el español desde como que tenía como que unos 8 años de edad. Ya estudiaba en español, entonces ahora tengo la oportunidad de practicarla, sí. Desde Brasil y también desde Italia. Leonora, ¿qué tal? Buenas tardes. Hola, buenas tardes. ¿Qué estás estudiando y cómo está siendo la experiencia aquí en Vic? Estoy estudiando educación y la experiencia en Vic está muy buena. Vic es una ciudad muy segura, tiene todo lo que tiene que tener y la universidad también está muy diversa de la universidad que tengo en Italia, por eso es una experiencia que me puede formar mucho. ¿Hasta cuándo estás aquí en Vic? Estoy aquí hasta el final de enero. Perfecto. Sí. Pues gracias, Eleonora, gracias, Bernardo. De fet, una experiència internacional que és important per als diferents estudiants que venen aquí, tant pels que venen també com pels que marxen. Josep, què tal? Bona tarda, com estem? Hola, molt bona tarda. És una bona representació la que tenim aquí. Suposo que per ells és important sumar aquesta formació que tenen a l'experiència també d'anar fora. Sí, sí, absolutament. És un complement molt important i que aporta un tret diferencial en el seu perfil educatiu, tant els que acollim com també els que marxen d'intercanvi de la nostra universitat a universitats o centres o institucions estrangeres. No sé si és tendència que cada cop augmenti el nombre d'estudiants estrangers que venen aquí per cursar, sigui un màster, sigui un programa d'Erasmus, que cursin graus també. Sí, sí, tenim, els últims anys ja tenim un nombre alt i bastant estable, però sí que tenim una previsió d'un cert creixement, especialment en titulacions de màster, que n'estem també planificant algunes de noves, i també en estudis de doctorat, que també hem crescut bastant els últims anys. D'algun àmbit concret o d'alguna formació concreta, o és molt divers en funció de cada any, de cada curs? És molt divers, hi ha alguns àmbits de coneixement, per exemple, a nivell de grau tenim un nombre important d'estudiants que cursen titulacions d'alta demanda en el seu país, com per exemple fisioteràpia, que és molt demandada a França o Itàlia, però també tenim estudiants doncs, que ens venen a fer màsters, tenim màsters també a nivell internacional i a nivell doctoral també la diversitat és molt alta. Tenim convenis amb una quarantena de països, amb institucions, centres de recerca, empreses, i treballem moltíssim amb molts països diferents. Jo he de sumar moltes experiències més.
Perdona? Sumar experiències més en aquest àmbit. Exacte, sí, sí, això es tracta. Que vagi bé. Guillem, jo em quedo aquí a veure si aprenc alguna cosa de l'àmbit de la fisioteràpia i a veure si ho podem posar en pràctica algun dia o al sopar de la setmana que ve, per què no? Això. El dia del sopar és que no sé si val més que no ho intentis, perquè encara ens espatllaràs més a tots, potser. Ja ho valorarem, això. Encara tens uns quants dies per aprendre'n. Fins demà. Ens n'anem cap a... Gràcies, Guillem, fins demà. Us dèiem a l'inici del programa que avui parlaríem també d'astronomia perquè a Olvan, al Berguedà, ha nascut la primera associació de la comarca que treballa aquests temes, que tracta aquests temes i que els vol difondre. De fet, ho han creat uns enamorats, podríem dir, del cel, els astres i els estels. Eric, bona tarda. Qui són aquestes persones? Molt bona tarda, Guillem. Doncs així és, i de fet aquesta setmana es presentaven en societat davant dels mitjans de comunicació de tota la comarca, aquesta nova entitat, Astroberguedà, la qual està liderada pel Marc Rafart com a president i també l'Eric Besora com a secretari. De fet, darrere hi ha moltíssima més gent, si no m'equivoco, una cinquantena de persones pel que explicaven aquesta setmana. Comencem amb tu, Marc, que explica'ns d'on sorgeix la necessitat o la iniciativa de crear una entitat com aquesta a casa nostra. Molt bé, doncs aquesta iniciativa sorgeix ja fa un cert temps, 3-4 anys enrere, a través d'una sèrie de xerrades que ja havíem fet en l'àmbit de l'astronomia. Doncs algú se'ns anava acostant i ens anava dient, escolteu, per què no hi ha una associació a la comarca tal i qual? I aleshores, doncs, a través d'aquest inici de gent que anava contactant, doncs, vam anar trobant una sèrie de gent que estava interessada en fer-ho. I a partir d'aquí es va anar parlant, pel mig va haver-hi la pandèmia, cosa que va fer que fos complexa, i finalment aquest estiu doncs, hi ha hagut l'oportunitat de poder-ho fer, de poder-ho trobar-nos i de poder ajuntar-nos tots i crear l'associació. Com la dibuixeu, Erika? Com la teniu una mica pensada o estructurada? Serà un grup de persones que fareu unes activitats de manera interna o voleu que estigui obert a tothom? Doncs jo crec que hi haurà una mica les dues coses. Hi ha bastanta gent que, clar, hi ha molts nivells allà dins de diferent gent amb diferents coneixements. Llavors hi ha gent que en sap molt, gent que potser simplement té les ganes d'aprendre'n més. I crec que la gràcia de l'associació serà això, no? Que vol ser una mica... un far on la gent que li agrada l'astronomia dins de la comarca pues, pugui venir, es pugui referir i pugui aprendre i a partir d'aquí fer tant observacions com xerrades, com tallers interns però també externs i divulgar una miqueta tot el que fem i aquest bàsicament el cel que tenim. Que aprofito per dir que el Berguedà és molt bo. Sí. Si haguéssiu d'escollir alguns indrets per observar-lo allò a la perfecció, és evident que hem de tenir clars algunes condicions, sobretot meteorològiques, no? Però quins serien? Bé, a la comarca hi ha diverses zones. De fet, l'Alt Berguedà està protegit com a zona amb molt poca contaminació lumínica, que és el que hem de buscar, no? És a dir, hem de mirar llocs on hi hagi poca contaminació lumínica. Per tant, hem d'apartar-nos de les grans ciutats i dels pobles, que són els que emeten llum cap al cel i, per tant, ens fan que no es vegi tan bé. Vale? Per tant, si haguéssim de buscar un lloc, tota la zona de l'Alt Berguedà en general doncs seria bona per tal de tot ser. És un món desconegut, el Berguedà, a tot el món de l'astronomia o no? Quin ha estat el feedback o la resposta que ha obtingut per part de la gent? Doncs jo crec que desconegut, no, perquè hi ha molta gent que això, no, quan és de nit li agrada mirar les estrelles i mirar i veure què hi ha. Potser és desconegut en el sentit general de l'astronomia, no? Ostres, m'agradaria saber-ne més o veure què. El Berguedà, de fet, per això... és un lloc on fins i tot hi ha molta gent de Barcelona que és aficionada a l'astronomia, que puja per fer observacions, per tirar fotos amb el telescopi i tal. O sigui que com a comarca és un lloc que la gent la coneix. El fet de l'astronomia en si, de moment tenim força gent que està venint i que està molt interessada en aquest tema. Llavors això és una cosa que anirà més segur. Plantegeu activitats en un futur proper per divulgar tot això? Sí, plantegem activitats. Com ja sabeu, ens anem trobant de moment un cop al mes per anar doncs, planificant una mica tot. I ja d'entrada ja tenim una activitat ja mig planificada que anirà sobre l'astrofotografia. Vale? La idea és que en el grup hi ha gent que coneix molt bé el món de l'astrofotografia, en sap molt, i per tant doncs, que pugui fer un taller de poder aprendre a fer una mica d'astrofotografia. Ja sigui amb mitjans... millors o pitjors. Ja pot ser gent que tingui màquines de fotografia més bones o inclús a través del mòbil. Vale? És a dir, mirarem una mica de fer a tots els nivells. Això d'entrada ja és el que hem parlat per fer, però evidentment anem parlant i aniran sorgint més coses seguríssim. Eric, acabem. Què és el més estrany que heu vist al cel, vosaltres?
Doncs mira, jo tinc una foto que vaig tirar, deu fer 2 anys o així. A les fotos, quan fas fotos amb molta llarga exposició, llavors sempre es veuen línies si passen satèl·lits o avions, etc. No? I en una d'aquestes va sortir una línia i vaig buscar què hi havia al davant de la línia i hi havia una càpsula que mai he sabut de quin coet era ni res de res. Llavors, però tinc una foto que hi ha una càpsula allà. Sí, ja està. Senzillament això. Ja està clar que l'univers ens deixa moltes incerteses i moltes preguntes per voler trobar una resposta. Agraïm molt a en Marc i a l'Eric que ens hagin acompanyat. Per qualsevol informació, si us voleu apuntar al grup, a l'entitat, podeu utilitzar els canals oficials a les xarxes. Que vagi molt bé. Una entitat que neix i que de ben segur es farà molt i molt gran amb el recorregut i amb els objectius que s'han marcat. Doncs gràcies, Eric. Hem parlat d'aquest naixement. Suposo que tindrem una ocasió per anar veient doncs, com va creixent aquesta associació. Fins demà. I nosaltres arribem al final del torn de tarda d'avui, però abans encara hem de passar per la comarca de l'Anoia. Avui acabarem amb una proposta musical que ens arriba no directament de la mà de la Laia, però a través de la Laia. No sé si ara es posarà a tocar i a cantar aquí, no ho sé. Ella és a l'Ateneu d'Igualada perquè hi ha un cicle de música, de músiques de butxaca, i avui hi ha actuació. Laia, bona tarda. Bona tarda. L'Ateneu d'Igualada al teatre, i habitualment en les connexions ho saludem des de la platea, i avui la platea serà al fons d'aquest escenari, i ho farà per Carlos, bona tarda. Bona tarda, què tal? Ara estàveu fent proves de so. Què ens oferiràs aquest vespre en aquest concert? Bueno, pues va a ser... Hay un concierto primero especial porque llevamos ahí como medio año sin venir por aquí a tocar, acompañado hoy de Isaac Robles a la guitarra. Y bueno, vamos a hacer un repaso de mi primer disco, canciones nuevas, alguna versión, cositas también por ahí un poco inéditas. Y bueno, sobre todo disfrutar cercano, que nos encanta el ciclo de aquí de Músics de Butxaca, en este caso Vives de Músics, y nada, disfrutar. Y de fet, en aquest cicle, en aquest format, tu ja hi vas ser fa uns mesos. Eso, el año pasado estuve con Albert Nieto, fue como ahí un concierto compartido, y hoy, bueno, hoy estoy aquí solo, está por aquí, vamos a ver si lo animamos también a que participe, que seguro que sí. En un concert que, a més, ara veiem aquestes cadires aquí preparades de damunt de l'escenari, un centenar de persones gaudiran aquest vespre de la vostra música. Sold out, ja no hi ha cap entrada. Hem tingut la sort d'omplir i, bueno, sold out. T'acompanya l'Isaac, que el tenim aquí al costat. Isaac, bona tarda. Bona tarda. És un format molt proper. Com us prepareu per aquests concerts on el públic està tan a prop vostre? Pues no ens preparem. Ens agraeix que estigui tota la família, els amics, i, bueno, que estem fora, no?, els dos, en una illa, pues... S'agraeix l'estar envoltats de família, amics... Un concert molt especial. Això és. Un concert molt especial, Carlos. Tu ets de Vilanova del Camí, aquí al costat, avui a Igualada. Què suposa tocar tan a prop de casa? Bueno, Igualada cada vegada és com més a casa, no? Vilanova, pues bueno, soc d'allà, però porto ja uns anys que Igualada també em dona aquesta part de casa i és com família també. Llavors, supercontent d'aquí al teatre. De seguida us escoltarem, perquè voldrem acabar el programa amb música, però qui ens acompanya també és el Quico Vallès. Bona tarda. Bona tarda, què tal? Quico, avui Viver de Músiques. Expliquem en què consisteix aquest cicle. Bé, aquí a l'Ateneu ja fa molts anys que fem el cicle de músiques de butxaca i, bueno, ens faltaven dates i vam decidir iniciar aquest nou projecte, que és Viver de Músiques, que es fa els segons dijous de cada mes. I està més enfocat al món universitari. Vam parlar amb Cultura i amb tot l'equip del teatre. Ens van dir que ok. I ja et dic, està enfocat a músiques de proximitat, o sigui, gent d'aquí a la comarca, i aquest entorn meravellós, i de moment està funcionant bé, i res, és una mica aquest. Hi ha molt bona rebuda per part del públic, perquè, com dèiem, avui ja no hi ha entrades. Sí, està funcionant molt bé, els també músiques de proximitat, doncs fa que vingui més gent, i avui està soldat, el Carlos ho ha patat, però bueno, no en tenia dubte ja, que ja el conec, i molt contents del cicle, i que segueixi. I una experiència diferent, que us comenta el públic en casos com el d'avui, en què deixen la platea i pugen aquí, al damunt de l'escenari. Sí, per la gent que no ho coneix és sorprenent, perquè de cop tenen tot aquest teatre meravellós de fons i estàs dalt de l'escenari com si fossis l'artista, i és que si estàs aquí, l'efecte visual és bestial, no? Tenir els músics super a prop, amb aquest efecte de proximitat, i tenir aquesta platea aquí al fons és increïble. Per mi és un entorn meravellós, jo estic encantat de poder programar-ho i és un luxe, així que qui
Des d'aquí animo tots els músics de la comarca que ens envien les propostes, que intentem, ja sap el Carlos i l'Isaac, que intentem donar resposta a tothom, així que endavant, veniu aquí, que us cuidarem molt bé. Amb aquest fons fantàstic de fons a l'Ateneu, aquest mes de novembre tenim nous concerts també, a finals de mes. Sí, això no para, perquè ara a final de mes tenim la Maria Coma. El desembre s'atura, perquè aquí al teatre hi ha moltes escoles i hi ha moltes activitats, però al gener ja tornem amb el Miguel Díaz, el Viver de Músiques. Al febrer tindrem el Pa de Cada Dia i al març tenim la Marina Freixas. I tinc ja el primer semestre de Músiques de Butxaca programat, però encara no puc dir, així que estigueu atents. Doncs seguirem atents a les vostres xarxes i també a la pàgina web per saber què ens espera en aquests propers concerts. Gràcies, Quico. Volem acabar amb música. No hi ha millor manera d'acabar aquesta connexió avui amb aquest fons tan espectacular. Carlos, què ens interpretareu? Bueno, va, como somos los locos de improvisar, vamos a hacer un tema inédito que tengo por ahí, que hoy lo vamos a presentar ahí en primicia, que estamos haciendo pruebas y no hay mejor sitio que aquí en Igualada para probar. En directe, i per provar-lo també amb nosaltres amb el torn de tarda. Moltes gràcies, que vagi molt bé aquest concert d'avui. I Guillem, acabem aquesta connexió des d'Igualada, acabem aquest torn de tarda d'avui dijous amb música de la mà de Carlos Gómez, acompanyat de l'Isaac Robles, que d'aquí poc, a les 9 del vespre, arrencaran en aquest concert del Viver de Músiques a l'Ateneu. Nadie dijo que esto fuera fácil. Buscamos bolas, no entendimos nada más y así. Éramos dos locos, lo prometo, con ansia de querernos más, con ansia de crear este cuento. Recorrimos más de siete mares y en la luna nos pilló la suerte. Nos intentaba y decidimos morderle. Recorrimos más de siete mares y en la luna nos pilló la suerte. Nos intentamos y decidimos morderle.